i respondre a les demandes incentivant la transmissió del coneixement, la investigació, la transferència dels seus resultats i el foment de la cohesió social i la igualtat d'oportunitats amb un destinatari ben precís. La societat que la fa, que li dona sentit a la societat valenciana i que l'envolta. La qualitat és el nucli bàsic de la justificació de la universitat pública. Ho dic sincerament. Fa 37 anys que estic com a professor en la universitat i si hi ha alguna cosa que em sorprèn és la permanent convicció d'aquest principi. La qualitat és el nucli bàsic de la justificació de la universitat pública. Ensenyança i orientació i recursos perquè els estudiants desenvolupen la seva capacitat personal d'aprenentatge com a actiu propi de present i de futur i de cara al mercat de treball. Un professorat motivat no només pels treballs d'investigació, també per la soltura, per l'incentiu de donar belles classes i la consciència d'esta doble missió social. Per això significa entendre que l'ensenyament universitari i l'ensenyança secundària no obligatòria formen part d'una mateixa totalitat orgànica. El nostre país exhibeix els pitjors indicadors de qualitat escolar sense que s'adopten polítiques educatives ni inversions capaces de pal·liar-lo. De fet, en part del fracàs escolar preuniversitari ha de ser reciclat a la universitat, amb el conseqüent descens induït de la qualitat. D'altra banda, és essencial, no cal dir-ho, la imbricació en el context social. No obstant això, el diàleg entre la universitat i la societat, entre la universitat i el teixit social valencià, no ha estat fluid, no ha estat fluid. Ho està una miqueta més ara, però portem unes quantes dècades en què aquest diàleg no ha sigut fluid. I això no és bo per la universitat, però tampoc és bo per la societat. Això és una oportunitat, la que tenim per davant en aquests 4 anys de transformació econòmica i social en què la universitat ha de jugar un paper decisiu, insistim. L'actual consideració del treball tendeix a veure més que costa en els nous processos de canvi econòmic el treball, que ha de ser qualificat, ha de ser entès més com una inversió que no